La Biblioteca Suecana va acollir divendres passat la presentació del llibre Noves Glòries a Espanya, de Vicent Flor. Esta vegada, Vicent Olmos fou l'encarregat de donar a conèixer als presents l'obra, un assaig resultat de la tesi doctoral de l'autor, que ofereix didàcticament un panorama des de les ciències socials per fer entendre les complexes relacions entre València i Catalunya i entre els mateixos valencians. Noves Glòries a Espanya, anticatalanisme i identitat valenciana ha estat publicat per l'editorial Afers i compta amb un pròleg del sociòleg Salvador Cardús.